exemple, que pensem que l'únic que fa és marejar a la ciutadania, marejar-nos a nosaltres també, perquè realment no sabem a qui fer cas, no sabem quins números tindre en compte i, per tant, desconeixem absolutament quina és la situació de l'Ajuntament de Vinaròs a dia d'avui. Sabem que hi havia 3 milions d'euros a final a 31 de juliol i, segons mos han dit, a hores d'ara no se podien pagar ni les nòmines dels funcionaris, perquè estaven pendents d'un adelanto de la Diputació de Castelló dels diners de l'IBI. Eixe adelanto, com va reconèixer el regidor d'Hisenda, no s'ha produït. La Diputació de Castelló ha negat fer l'avançament d'aquests diners i, per tant, igual se'n paguen les nòmines dels funcionaris. Pensem que això pues, se mos hauria d'explicar convenientment quines han sigut les raons per a dir aquestes declaracions i qui i realment que se mos faigui ja per escrit. Pensem que les paraules se les envolven i jugar en este tipus d'alarma social, crear aquest tipus d'alarma social tant als funcionaris com a la ciutadania en general, pensem que no és bo per a l'Ajuntament, per a la pròpia